Avui és 5 de juliol i dia 5 d'agost començaran els Jocs de Rio, on si tot va bé hi tindrem 14 esportistes balears i en podrien ser 15. Però repassam els segurs. Els veterans, els que repeteixen, són Rafael Nadal, que a més serà qui durà la bandera espanyola en la inauguració. També repeteix el canoista Sete Benavides, que vol llevar-se l'espineta clavada a Londres, on va ser quart. El triatleta Mario Mola, que es troba en el seu millor moment. Una altra repetidora, la nedadora Melanie Costa, que participarà en els 400 metres lliure. També repeteix Alba Torrents, que va ser a Pequín 2008 i també serà a Rio amb la selecció de bàsquet. I presència balear també a la selecció masculina. Rudi Fernández i Sergi Llull, que repeteixen, i podria debutar Àlex Abrines si entra a la llista definitiva. Si tot va bé, l'atleta David Bustos també repetirà en els 1.500 metres, però està pendent que ho confirmi la Federació Espanyola d'Atletisme. Igual que una de les debutants, Carida Jerez, té la mínima per fer els 100 metres tanques. Si es confirma que hi va, serà la primera atleta femenina mallorquina que participa en uns Jocs. Els altres que debutaran a Rio són el nedador Marc Sánchez, que farà el relleu 4x200, el també nedador Joan Lluís Pons, de 19 anys, que s'ha classificat pels 400 estils, Marcus Cooper, que competirà en els 1.000 metres en caiac, i Mateo Sanz, el primer formenterer que anirà a uns Jocs Olímpics. Això sí, ho farà amb la bandera suïssa. Aquests són els 14 que ja preparen els Jocs, mallorquins, menorquins i un formenterer. A Eivissa és l'única illa que queda sense representació. I Mallorca en podria afegir una altra. Si el boxejador Jouba Sissoko guanya el combat que té dijous, serà el 15è balear a la llista d'Olímpics de Rio.